En aquest videotutorial veurem com podem crear un formulari, per exemple, per recollir les dades dels nostres potencials clients i un cop el tinguem creat, com el podem inserir en una entrada del nostre blog. Per fer el formulari utilitzarem l'aplicació Google Docs. Per tant, primer de tot ens haurem d'identificar en el Google i adreçar-nos a l'aplicació de Google Docs. Un cop tenim oberta aquesta aplicació, ens adrecem a l'opció Crea i seleccionem l'opció Formulari. D'aquesta manera ens apareix una primera plantilla en la qual hem de triar el títol del nostre formulari i el tema, és a dir, el disseny que tindrà el formulari. Introduïm el títol a la casella corresponent i posteriorment triem el disseny que més ens convenci. Ara ja podem fer clic a d'acord per començar a introduir les dades del formulari. Al nostre formulari podem incloure tantes preguntes com vulguem. Senzillament el que hem de fer és posar el títol de la pregunta, podem posar un text d'ajuda, seleccionar el tipus de pregunta i en el cas que sigui necessari posar les diferents opcions per a la resposta. Per exemple, posarem una pregunta que sigui el nom i direm que sigui una pregunta de text, de manera que cada un dels usuaris que vulguin demanar informació sobre Palau de Mar puguin introduir el seu nom. Un cop tenim feta la primera pregunta, fem clic a Fet i podem afegir un nou element. En aquest cas, per exemple, una nova pregunta de text. Aquesta, per exemple, podríem incloure un espai per sol·licitar el correu electrònic. També serà novament una pregunta de text i en acabar fem clic a Fet. D'aquesta manera podem anar afegint tantes preguntes com vulguem que tingui el nostre formulari. Un cop tenim el formulari enllestit, el que podem fer és, per exemple, incloure'l en una entrada de Blogger. Senzillament el que hem de fer és anar al menú Fitxer, seleccionar l'opció Insereix i d'aquesta manera obtindrem el codi d'inserció en format HTML per portar-lo en el nostre blog. En aquest cas podem, per exemple, modificar l'amplada i dir-li que tingui una amplada de 500 píxels i a continuació copiem el codi d'inserció. Ara ja podem anar al nostre blog el més probable és que no ens haguem d'identificar ja que estem identificats al Google Drive, creem una nova entrada i en quan carregui la pàgina ens adreçarem al format HTML per enganxar el codi d'inserció del formulari. D'aquesta manera, quan tornem a redactar, ja ens apareixerà directament el formulari amb totes les preguntes que hem fet en el nostre blog. Podem centrar-lo i el podem publicar. D'aquesta manera, quan accedim en el nostre blog, tots els usuaris del blog trobaran publicats directament un formulari on podran introduir les seves dades. Un cop hagin introduït les seves dades, senzillament hauran d'enviar les respostes, de manera que aquestes respostes quedaran recollides en un document del nostre Google Docs.